Parin atenció. Saben on se situa aquest pont enteranyinat per la natura? Doncs efectivament, és a Santa Eulàlia. Aquest i molts altres indrets del municipi són els que visiten els dos grups del projecte Caminem, que impulsa la regidoria d'Esports. Des de fa un mes, l'horari de rutes es va incrementar els divendres al matí, de 9:15 fins a 10:15 del matí. Santa Eulàlia demostra una gran afició al senderisme, ja que aquesta iniciativa es realitza cada dia de la setmana i compta amb una mitjana de 20 persones a cada sessió, segons apunta l'organització. L'encarregat de dissenyar els trajectes i d'ensenyar noves rutes als veïns i veïnes de Santa Eulàlia és l'atleta Oriol Ciurans. De fet, la regidoria d'Esports ha confiat en Ciurans des de la primera edició del projecte Caminem. Això sí, tant si es tracta d'un trajecte d'intensitat alta o suau, és imprescindible complir amb la normativa establerta per l'organització. D'entre les mesures més destacades, cal ser major d'edat, seguir els protocols Covid i estar afiliat a la Seguretat Social o disposar d'una cobertura d'accidents.